Pues ja abans d'entrar al Cibernàrium estava en una situació, bueno, m'havia quedat sense feina i vaig pensar en reconvertir-me. Mira, mitjançant un amic que estava aquí al 22 arroba, com ell ja em coneixia i sabia que a mi m'agradava molt la programació, doncs em va dir, escolta, mira, estan fent aquest bootcamp, perquè no et passes por ahí i mira, segur que agafa informació. Després van fer un test, una miqueta de test d'algoritmia i d'anglès, perquè això sí que és importantíssim, l'anglès, en aquest món. I un cop passat això, doncs ja et dona una data d'incorporació aproximada i et dona una feina a fer. I fins al dia en què entres a l'acadèmia, doncs ja t'hi pots dedicar de cap perquè et farà falta. Amb el dia a dia, tu tens unes tasques a fer durant un període de temps i vas desenvolupant la teva tasca diària al teu ritme, aprofundint el que necessites i parant l'orella doncs, quan et fan xerrades que t'interessen. També, com estàs aquí, pots aprofitar i quedar-te a les tardes i pots completar una miqueta la formació de l'IT Academy amb tot el que ofereix el Cibernàrium. Aquesta és l'IT Academy, tenia uns coneixements que els podia demostrar en entrevistes i em vas poder enfocar molt bé cap on volia anar. Perquè aquí, a l'IT Academy, és com una petita realitat del que trobaràs fora. I això és molt interessant, ara d'incorporar-te al món laboral, perquè no et sona raro.